Hola a tothom, avui parlaré sobre una cosa que fa molt de por a moltes persones, inclosa jo, que és a la por de parlar. Aquesta por crec que prové més de les persones que són més vergonyoses i que no els agrada destacar, ja que quan parlen en públic senten que tothom els mira i entren en pànic. Aquesta por et pot provocar que et tremoli la veu al parlar quan estàs presentant, que et quedis quiet com un pal sense gesticular ni fer res, i també que t'oblidis del que volies dir. I jo crec que això no és el que volem, veritat? Doncs jo ara us explicaré uns quants trucs que jo tinc per superar aquesta por. El meu primer truc són per les presentacions, que són a classe on tens algun amic entre el públic. Aquest amic nostre ens serà de molta ajuda en aquest truc, ja que el que haurem de fer és només mirar-li a ell, com si només li estiguem presentant el que volem dir a ell, i així no es donarà tanta vergonya. El segon truc ja el pots fer servir per altres tipus de presentacions. Una xerrada, una presentació de PowerPoint, qualsevol cosa que sigui en públic. Aquest és el truc que més utilitzo i que m'ha ajudat molt a superar la meva por. Consisteix en buscar un punt fix on mirar tota l'estona, ja sigui un marc d'una porta, una finestra o fins i tot un estoig. Llavors el que has de fer és mirar allà aquell punt fix mentre parles, cantes o el que hagis de fer, no treure la mirada d'allà i mai mirar al públic. Ja sé que és força estrany, però això fa que tu sentis que no hi ha ningú davant teu mirant-te i que no sentis tanta vergonya o por i tinguis més fluïdesa a l'hora de parlar. La part dolenta d'aquest truc és que el públic ha d'estar completament en silenci, ja que si hi ha un mínim soroll et torna una altra vegada la consciència de que hi ha algú davant i ja torna la por una altra vegada. El meu tercer i últim truc sé que és molt típic, però de veritat és molt útil. Sé que aquest truc és molt senzill i molt típic, però de veritat que funciona. Consisteix en que, en comptes de repassar la teva presentació llegint el teu document o PowerPoint o el que tinguis, o guió, o qualsevol cosa, el que facis és presentar el que has de dir davant de la teva família o els teus amics, o fins i tot fer-ho parlant davant del mirall. Sé que és algo molt senzill, però de veritat que funciona. Aquest és un exercici que sobretot ajuda a la fluïdesa oral davant de les persones. Doncs aquests han sigut els meus trucs per perdre la por a parlar en públic. Espero que us hagin servit d'algú i ara us faré la mateixa pregunta a vosaltres. Què és el que feu per perdre la por a parlar en públic? Doncs molt bé, fins una altra. Adeu!